Sílvia, pots un moment amb tu? Sí, digues, què? És que... Bé, és que m'agradaria veure per part teva un poc d'implicació, saps? Implicació? Què vols dir? Però si estic superimplicada. Ja m'ha sorprès la felicitat. Ja hi tornem a ser. Sí? Sí. No estic fent res, sí, digues. A 24, 25, concert a les 9. Perfecte, sí, no tinc res. Espera. 24 i 25, tenim estrena. Mira, sí, tu digues que sí, jo ja ho arreglaré, gràcies Déu. Nen, tu saps que tenc classes, tenc feines, tenc assajos... Sí. Però estic aquí, no? Estic aquí. Sí, ja ho sé, però és que... Saps que tinc moltíssimes ganes de fer d'en Giovanni. Esmicado, Sílvia. Estem fent esmicado. Això.